Dissabte passat, la xarxa de televisions locals va emetre les finals del càsting del programa Objectiu Paqui. Avui volem conèixer la Tània Caelles, la candidata de Canal Taronja Central, que no va superar el darrer càsting, i amb ella hi tenim en Quim. Quim, bona tarda. Quina va ser la seva experiència? Bona tarda, Guillem. Doncs sí, l'hem vingut a buscar aquí al Conservatori de Música de Manresa, que això ja és casa seva, perquè s'hi passa aquí moltes i moltes hores estudiant música, que és, al cap i a la fi, la seva passió. Bona tarda, Tània. Hola, bones. Ho dèiem, la música, la teva passió, que t'ha fet deixar fins i tot els estudis de biotecnologia que estaves fent. Exacte, sona fort, però així és. Jo estava fent biotecnologia a la Universitat de Girona, vaig fer dos cursos, però em vaig adonar que el que volia estudiar realment era música i que volia acabar la carrera per estudiar música. Llavors vaig dir, pues, no es perdi més el temps, i aquí estic formant-me en tot el que abarca la música i seguint fins que el meu cap no em digui el contrari. Escolta'm, Tània, tu tens 20 anys. Quan fa que això de la música et ronda pel cap, que t'hi dediques, diguéssim, no? Doncs des de ben petita podríem dir que el meu pare ja em posava els auriculars al ventre de la mare. I, bueno, és algo que em ve com amb mi, no és algo que hagi creat, ja venia innatament amb mi. Llavors, des de petita, jo cantava al menjador de casa o dels avis i m'inventava lletres en anglès, creava cançons... Bueno, crec que com des de ben petita estic com escoltant molta música, jo mateixa intentava recrear tot el que escoltava i era una manera com d'evadir-me de tot i d'expressar-me. Quin és l'estil de música que t'agrada més cantar, que t'ajuda més a plasmar els teus sentiments? Pop, el pop, sens dubte. Tot i que ara amb els estudis de música m'estic introduint al jazz, perquè estic estudiant música moderna intro jazz. Llavors, també està sent un àmbit molt, com molt obert i descobrir moltes coses, ja que el pop ve de la música moderna i té molts trets del jazz. Llavors, és com que vaig descobrint i vaig dient, ostres, però també t'està agradant aquest estil. Però sí, em dirigeixo molt al pop, sobretot. Tania, tu ja has acabat la teva, diguéssim, fase, la teva etapa, l'Objectiu Paqui, vas acabar els càstings finals, diguéssim que no hi ha hagut sort, però com encares la teva carrera professional com a artista? Bueno, jo sempre considero que a totes les fases o càstings, per exemple, en aquest cas Objectiu Paqui, són com senyals. Jo m'he quedat al final, però he arribat a la final, ja és algo. Llavors jo m'ho prenc com un aprenentatge, una experiència, i cada cop anar creant moltes més experiències d'aquest àmbit perquè és on vull enfocar la meva vida i no pararé de formar-me ni d'agafar totes les oportunitats que pugui i a seguir endavant. Vull dir, és un no al programa però no és un no a la meva carrera musical. És un nou programa, però què t'ha portat al programa? Com ha estat aquesta experiència d'estar en una tele, no?, i fer uns càstings que et veu molta gent? Com ha estat l'experiència amb els companys? Pues ha estat increïble. O sigui, ha sigut el meu primer càsting així amb més... O sigui, com convivint exactament, perquè ja van ser dos dies molt intensos i moltes hores junts. I he creat molt bones amistats, uns vincles molt macos. Van ser dos dies de moltes emocions, no només cantant, sinó compartir, no?, les alegries d'uns, les penes d'altres, però tots com una pinya. I la veritat és que s'ha creat com un vincle familiar entre tots en dos dies, molt maco. Per tant, entenc que manteniu contacte amb molts de vosaltres, doncs. Sí, sí, amb concursants del programa, amb gent com nosaltres que ens han dit que no, o sigui, hem establert com un vincle molt maco, no sols els que sí, sinó tot en conjunt. Aquí al Conservatori, Tània, tu, diguéssim que la veu és el teu instrument, em deies, però també saps una mica de piano, no? Com van aquests estudis de piano? Bueno, jo el piano fa bastants anys que l'havia deixat aparcat, però és molt important com a un cantant poder-te acompanyar amb algun instrument. Òbviament el meu instrument principal és la veu, però com a secundari pues, tinc el piano, que em permet doncs, acompanyar-me, poder agafar qualsevol cançó i jo mateixa acompanyar-me amb una base musical que seria jo mateixa amb el piano. Bueno, va avançant, al principi costa perquè dius, ostres, estic com tornant a reprendre records del meu cap de, que tu feies piano fa uns anys, recorda-ho.
costa, però bueno, és un esforç necessari per arribar on vull arribar, la veritat. El que no et costa gens és cantar, per tant, Tània, si et sembla, ens agradaria molt acabar aquesta connexió amb tots els companys que ens estan veient amb una cançó, la que tu triguis. Jo et deixo el micro i ens convidem així, companys. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Doncs amb la Tània, que ens estava interpretant aquesta peça, arribem al final del programa d'avui, del torn de tarda d'aquest dijous. Tornem demà amb més propostes d'activitats que passen a la Catalunya Central. Que vagi molt bé.